El 23 de juliol es va aprovar la iniciativa legislativa popular en favor de l'habitatge que inclou mecanismes per aturar els desnonaments d'hipoteca, lloguer i els talls de subministraments. Per garantir i reclamar el seu compliment, la plataforma d'afectats per la hipoteca ha fet avui una acció conjunta als jutjats de Catalunya amb l'entrega de diversos documents jurídics per aturar els desnonaments que estan en procés. Aseguren que no s'està complint la llei i per això demanen als jutges que apliquen aquesta nova legislació i que aturen els desnonaments de les famílies vulnerables. També han destacat que la Generalitat i els ajuntaments han de treballar per fer complir la llei en benefici de tots els afectats. Estem aquí als jutjats dient als que apliquen la llei que no l'apliquen, vol dir que siguin els desnonaments, vol dir que siguin l'estat de subministrament, vol dir que siguin l'exclusió social de les famílies afectades. Si no, no estaríem aquí. Bueno, nosaltres estem aquí és justament perquè les persones que hagin d'aplicar la llei apliquin la llei. És una llei que ajuda a les famílies vulnerables. Seguirem reclamant tot allò que la llei ens empara. Si aquells òrgans que no utilitzen la llei no la utilitzen, nosaltres anirem i els direm, si no anirem i els direm, apliqueu la llei perquè hi ha una llei que ens empara.